No ho sé, no ho sé. He de demanar una cosa a la Roser, però no ho sé. Li he de preguntar a en Gerard. Ei, Hem de parlar. hem de seure. Sí. Vols que tinguem 15 dies més de vacances aquest any? Ah, doncs així m'estalvio de demanar-t'ho. Em casem? Sí. Així que, per celebrar el nostre casament, Us convidem el dia 13 de setembre a les 12 del migdia. al Mas Baldric a Romanyà de la Selva.